En aquest tutorial us explicaré dos últims trucs. Per exemple, quan jo he escrit un text, imagineu-vos que esteu fent els passos de la recepta que heu d'anar fent per aconseguir fer una molt bona recepta i acabeu amb un intro per baixar de línia i ficar bon profit. D'acord? Si aquest text el seleccionem i anem a la pestanya Inici, heu de saber que hi ha aquestes opcions d'aquí que serveixen per numerar el text automàticament. Per exemple, jo puc clicar i desclicar per veure les diferents opcions. D'acord? Aquesta no us la recomano, però les dues primeres sí. Què podem fer? Clicar amb aquest símbol o clicar la fletxeta i triar quin símbol volem, per exemple aquest. I queda molt xulo. O aquest. Mentre tingueu el text seleccionat, sempre podreu canviar el que més us agradi. Aquest per donar-li un toc de color. Què us sembla? Per treure una línia, ens posem el cursor davant i fem amb la tecla de borrar una vegada. Així, per exemple, hem posat marques a totes les primeres línies, però en aquesta no. D'acord? L'última cosa que us volia ensenyar és de donar color a les pàgines. Imagineu-vos que heu de fer una invitació per una festa o algun document molt especial. Si aneu a la pestanya Disseny de pàgina, podeu canviar el color d'aquesta simplement passant el ratolí per sobre. D'acord? Imagineu-vos aquest color. I també podem ficar-hi una mena de bordes o línies als diferents marges del full. Cliquem i podem triar quin tipus de línia volem, de totes aquestes. Per exemple, a mi m'agrada aquesta. També podem triar el gruix, perdoneu, també podem triar el color, ara. I finalment també podem triar el tipus de marge que volem aquí. Aquí sempre veureu una miqueta el resultat. Acceptem i apareix el marge.